t'asseus damunt del coixí, ajustes la posició de cames, situes el gest habitual, Snyana Mudra, a mig recorregut entre els genolls i ambonals, li dones to a l'esquena, a la columna, la barbeta recollida, tancant els ulls molt suaument i afluixant cara, llavis, boca, mandíbules, situant la punta de la llengua a la part dura del paladar, Jiva Bandha, regalant-te un somriure i observant-te. Tot allò que has estat fent durant tota la sessió, ara aquí ho portes al seu tram final, el que en diem el procés d'observació interior, que comença tancant els ulls, situant l'actitud, una actitud ferma, còmoda, i observant allò que és més evident, que és el teu cos assegut d'aquesta manera, el teu cos dens. Captar l'actitud observada, feta conscient, fas conscient allò que també t'ha acompanyat tota la sessió, de forma conscient també, que és el moviment de la respiració a la que afegeixes el seu so. Ujjayi. De manera que estàs en l'actitud, Siddhasana, i en el moviment de la respiració i el so, Ujjayi. Molt bé, i ara et proposo i et disposes a fer un recorregut pel teu cos per una sèrie de punts que tenen relació amb els centres d'energia o anomenats chakra. Cada chakra, que està ubicat a la columna, té un centre de ressonància davant del cos. Llavors anem a fer un passeig per davant del cos i per darrere, amb l'atenció i l'Ujjayi. Anem primer a marcar aquests punts. El primer punt, el de partida, que coincideix tant com a centre d'energia i punt de ressonància, és la base de la columna, situada a la zona perineal. Llavors pujarem per davant, quan sigui el moment, amb l'atenció i l'Ujjayi. Pubis, malic, centre del pit, coll, corona del cap, com si entressis dins del cap, per dins del crani, corona del cap, centre del cap. Això serà inhalant. I des del centre del cap baixarem per darrere, cervicals, dorsals, lumbars, sacre, base de la columna. Tornem a repetir, per davant pujarem, o sigui, el centre comú és la corona del cap, el centre del cap i la base de la columna. És el mateix, no hi ha centre de ressonància. Per tant, pujarem per davant, pubis, malic, centre del pit, coll, corona del cap, centre del cap. Tot això serà inhalant. I exhalant serà centre del cap, cervicals, dorsals, lumbars, sacre, base. Una vegada més, només amb l'atenció, base de la columna, pubis, malic, centre del pit, coll, corona del cap, centre del cap. Exhalant serà des del centre del cap, cervicals, dorsals, lumbars, sacre, base. I ara anem a fer com si fos a més si t'hi fixes, fa com un símbol de l'infinit, amb la circunferència de baix és més gran que la de dalt, però és com el símbol de l'infinit. Llavors anem a fer un recorregut amb l'atenció i l'Ujjayi. Estàs a la posició, estàs a l'Ujjayi, buides l'aire que tinguis, i ara des de la base de la columna, zona perineal, inhalant, puges per davant, inhalant, atenció i Ujjayi, pubis, malic, centre del pit, coll, corona del cap, centre del cap, pausa. Exhalant, baixes des del centre del cap per darrere, exhalant, cervicals, dorsals, lumbars,
sacre, base. Una pausa i tornes a començar inhalant, pubis, malic, centre del pit, coll, corona del cap, centre del cap, pausa. Exhalant des del centre del cap, cervicals, dorsals, lumbars, sacre, base de la columna, pausa i tornes a començar. Inhalant, pubis, malic, centre del pit, coll, corona del cap, centre del cap, pausa. Exhalant, centre del cap, cervicals, dorsals, lumbars, sacre i base de la columna. I tu continues amb la tensió l'ujai passant per aquests punts, per davant i per darrere. Quan arribes a la base, exhalant una pausa. Quan arribes al centre del cap, també havent inhalat una pausa abans d'exhalar. I vas passejant atenció i ujai per aquests passatges psíquics, un per davant i l'altre per darrere. Tres voltes més. Deixes l'ujai, deixes el passatge psíquic per davant, per darrere, estàs present a la posició. Si ho consideres, sospires. Te'n vas a l'espai frontal entre les dues celles, observes aquest espai sense esperar res, ara buit. I ara projecta sobre aquest espai aquestes vibracions. És innecessari que les sàpigues, alguns ja les coneixeu, i on anirem fent la vibració és la vibració de cada un d'aquests punts que hem recorregut. I tu l'escoltes com si fos un objecte de concentració. Farem 3 voltes. Comencem. Lam, vam, ram, yam, om. Segona volta. Lam, vam, ram, yam, ham, om. Última volta. Lam, vam, ram, yam, ham, om. Continues a l'espai frontal, de nou buit. Observes aquest espai, ara de nou buit.
després d'haver projectat aquest com a objecte de concentració, aquestes vibracions associades a cada un dels centres d'energia o chakra. Surts de l'espai frontal, connectes amb l'Ujjayi de nou. Connectes amb la disposició d'observació interior, Siddha Asana. T'agraeixes haver-te dedicat a aquesta sessió de ioga. Ens donem gràcies mútuament. Després la posició de les mans, centre del pit, inhala i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat, bon cap de setmana. Gràcies per tot. Namaste. Fins aviat.